Sí, perquè va ser un projecte molt xulo, com és el teu primer curt, anomenat Jo Julia. Que jo al principi me'n recordo que em vas contar la història antes de gravar-ho i tot, i que no es deia Jo Julia. No. Es deia Jo Via. I el nom ve... O sea, Jo Julia és de... No és un festival. Els premis estos d'escriure llibre del Sambori. Sí. Ja ho crec, que guapo. Vale, pues el Sambori, en el meu poble, el tercer premi, la guanya va ser una xica del meu poble. I ma mare me digui, hòstia, i que és familiar meua. I ma mare me digui, una xica tal, no sé què, ha fet este llibre, dir-lo, i vaig dir, i dic, així vull jo treure, fer algo. Vull fer algo. Mentre estava estudiant. I ho vaig agarrar i comencé a moldejar-lo, a posar coses més personals en el curt i hasta que vaig treure tal qual. Després ja va ser tot el procés de la gent i tal. Però vaig ir d'ahí, realment ve del Sambori, dels premis eixos. Que